Soy muy friolero. Luca. Luca Giampaoli. Josefín Cortés. Encantada. Una oportunitat de, de demostrar-me a mi mateix que, diguéssim, aquells estudis de francès anticipats que vaig fer fa temps, per si un cas, una ocasió com aquesta, doncs, sorgia, doncs, dona el seu fruit temps després, no? El que és que, en veritat, ho tenia bastant rovellat. Llavors, vaig, un cop em van dir que si sí era la pel·lícula, veure que vaig fer un càsting, doncs em vaig posar un coach per repassar les escenes i, sobretot, anar molt tranquil al rodatge. No era tant una qüestió de perfeccionar l'accent, perquè el personatge, el Luca, um, és algú que sí que requereix que parli bé francès, però pot tenir un accent, un accent que els francesos anomenen llatí, latin, els diuen que els és igual si és espanyol o és italià. La qüestió és que no és francès pròpiament, no? Llavors jo entrava dins d'aquest registre i després de comprovar això, doncs vaig fer la prova i els, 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 els sembla que els hi va agradar, no? Llavors el, el, la dificultat venia, per una banda, per aquesta, i, i l'altre és doncs, sentir-te al màxim de còmode que puguis. D'alguna manera, quan parles en una llengua que no, que no és la teva, eh, hi ha una situació curiosa que es produeix, que és que els actors moltes vegades necessitem saber on, com creem el personatge, és dir, on està la màscara de, de personatge que fem. A vegades tens una composició molt clara i ja està, no? és, és molt ràpid, però quan la composició, el personatge és més proper a tu, eh, ens agafem a qualsevol element que ens ajudi a distingir, eh, o sigui, a separar-nos nosaltres mateixos d'allò que interpretem i ens dona certa seguretat, almenys a mi. I el fet de parlar en una llengua que no és la teva ajuda, no? perquè ràpidament et sents amb una, en una veu que no estàs acostumat a utilitzar. De manera que en aquest sentit ajudava. La part difícil és que no tens els reflexos que tens en la teva pròpia llengua. Llavors, quan tu parlat, tens una escena preparada, la tens assajada, però circumstàncies del rodatge obliguen a parlar més de pressa, a parar atencions a marques que no estaven previstes, doncs no tens la mateixa facilitat o el mateix aplom i no pots evitar una certa sua freda quan et diuen que vagis més ràpid a l'hora de parlar francès. Me ha parecido oír que hace un trabajo sobre San Benito. Sí, sobre los distintos grados de humildad. ¿Y usted? Escribo una historia dramática para un editor universitario. Wow. Jo m'ho vaig passar molt bé. De fet, um, agraeixo certa, certa dosi d'inseguretat, no? quan uh, eh, doncs porten una temporada llarga treballant molt, eh, i treballant doncs, seriosament, no? a mi m'agrada preparar-me molt bé a la feina i, i, i disfruto molt fent-la, no? no em fa por, la, digués, diguéssim, l'exercici d'adaptar-te a les circumstàncies que hi ha al rodatge, que són mils, des de canvis de llum, des de localitzacions, des de coses que es trenquen i no funcionen i has de canviar d'escena. Llavors, com que m'he trobat en moltes d'aquestes situacions, doncs tinc certes eh, taules, no?, i no sol posar-me nerviós rodant. I els, els nervis que tens eh, altre cop quan et trobes amb un element com una llengua diferent, doncs jo, jo els agraeixo, la veritat. Crec que m'ajudarà a estar despert i a mantenir els, els, els reflexos en marxa. Tiene que ser emocionante. Bueno, adiós. Hasta pronto. Doncs ara acabes de rodar en anglès i estrenes ara en francès. Però això és al llarg, doncs és gairebé, és, és, un any, és més d'un any de procés. Ara fa un any doncs estàvem encara rodant la sèrie francesa. Però qualcosa per mi el procés és molt més pausat és molt més pausat i, i, de fet, jo, eh, porto, jo parlo millor anglès que francès, vull dir que eh, porto temps, diguéssim, estudiant per, per un cas. No per si un cas, sinó perquè el coneixement de les llengües doncs, m'agrada per si mateix, però sí que l'oportunitat d'obrir-te nous mercats és un somni que tenim tots des de, des de que comencem. Eh, sobretot perquè nous mercats són noves oportunitats, maneres de treballar doncs, diferent, Bàsicament són més projectes, és la possibilitat de marcar doncs, més projectes. Clar, des, de, des, de, des de que treballo en això, que és de fa bastant temps, visc amb la sensació permanent que, que, depèn tan poc de mi el que apareix, que jo tinc tot el dret a decidir què faig quan les coses arriben. Lo qual sí que un intenta fer-se una idea vaga de per on li agradaria que vissin els tios. I preparar-se francès i... Es, eh doncs, treballes amb coach en anglès i vas perfeccionant coses, però la idea concreta a vegades és difícil perquè, i sol ser frustrant si tens expectatives molt clares d'on vols arribar perquè no, no depèn de tu. No? Ja tengo trabajo. Soy investigadora en el CNRS. ¿Y tú, Iris, cuéntanos, ¿has hecho algo apasionante esta semana? He empezado a escribir. Una de les coses que més m'interessava del personatge, a part, òbviament, del repte francès, és que el Luca és algú que, d'entrada, no deixa clars les seves intencions. A estones és tendre i simpàtic i rialler, i a altres és esquert, ¿no? Llavors, aquest personatge que té comportaments molt diferents, gairebé oposats, i no hi ha una explicació molt clara dels canvis d'humor, Uh, ah, em sembla interessant. Qui ha llegit els llibres doncs, sabrà quin és, el, quin és el motiu que podrà intuir per on van els tiros. Però en, aquest, en, aquest, en el primer llibre, i per tant, amb el que es basa la primera pel·lícula, no, no queda molt clar. I aquest tipus de contradicció d'actituds em, sembla, em, sembla semblava interessant, no? Fé un personatge, a més a més, que no s'esforça a justificar perquè Ratus està simpàtic, perquè Ratus no i això em sembla, és, és de les coses que em semblava interessant de, de treballar. El Luca eh, és, eh, està desvinculat, diguéssim, de la línia de, de la història principal i té relació eh, amb la Josefina, el personatge que interpreta la Julie Depardieu, que és una de les dues germanes protagonistes. Uh, eh, ella, diguéssim, que ha viscut un desengany amorós amb el, el pare dels seus fills, és una dona doncs, que, pff, per de circumstàncies, s'ha doncs, s ha oblidat una mica de si mateixa. I el meu personatge, doncs, sense, sense buscar-ho conscientment, però és el que l'ajuda una mica a recuperar l'autoestima, a recuperar-se una mica ella mateixa, la seva feminitat i la, la, la possibilitat de seduir, de ser seduïda. Hi ha una diferència entre els personatges, ella és més gran que jo, i també, ha, també em semblava interessant jugar això, no? acostumat sempre a jugar al, al paper diferent, no doncs, em semblava interessant doncs, per què algú com, com, el, com s'enamora d'un personatge com la Josefina, que d'entrada és un ser ca caòtic. No? ¿Saps què? Me sacas de quicio con tus discursos de pobre viuda sacrificada. ¿Te crees que somos tontas o qué? ¿Eh? La mano dura es lo único que conoces. Pff, és una cosa sí que realment... Eh, tu creus que, que juntes elements molt positius que d'una... Sí, que et dona una probabilitat innegable d'èxit, no? I i, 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 després no, no funciona amb la qual cosa. Eh, jo intento fer la part, de, la part que em toca per màrqueting el millor que puc i sobretot la part de rodatge el millor que puc, però intento oblidar-me de fer... De fer prediccions, perquè resulta sempre... A mi em resulta frustrant. Oh, y sí. luego la cena me la pasas a pasado mañana. Estoy reventada. Discúlpeme. Una última pregunta. Va dir que jo amb, amb, amb l'Emmanuel amb no tenia gaire bé contacte. Ens hem en conegut un parell de a rodatge i ens hem en conegut més ara fent, fent la promoció. I és una tia encantadora. Jo tenia bàsicament contacte amb la Juli, que és un personatge... Eh, dic un personatge perquè és una noia molt particular. És, és caòtica, és, és un caos, ella, eh, amb la seva manera de... de de procedir, d'actuar, però és uh, carismàtica, brillant. Uh, a mi va ser molt generosa i vam tenir, vam tenir molt bona relació. No. És maca. És la conya. I ho sap algú més el que et passa? El Miquel, però no entén res. No entenc que la Clàudia és diferent. És que quan hi penso m'agafa una cosa... Sobretot el poble no em queda lluny perquè la, la percep... era una percepció molt poc professional de la feina. Era, era, era un joc era un joc i, i, i com a tal m'ho vaig prendre i crec que a més a més és el que toca a, a, a un nen de 12 anys no? um, al cor de la ciutat sí que hi havia una, una percepció molt més professional i jo el que em queda a és la, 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 la presa de decisions um, d'alguna manera comences a veure quines, um, quines coses t'agradaria incorporar a la teva carrera i quines no més enllà de, de lo pròpiament interpretatiu uh, sí que et fas una idea de per on t'agradaria que anessin els tiros i això és sobretot el que jo, el que jo vaig aprendre, doncs, exemples doncs, de companys, eh, eh, gent amb la que treballes i quina vida porten i com, com, com t'agradaria que fos la teva no?, en relació a això. Eh, um, I és sobretot el que vaig aprendre, a part de, de, de del que és pròpiament interpretatiu, que curiosament, quan... Um, jo faig, el, faig altres coses a part de la interpretació, no? I el procés de, de nervis que vius quan eh, uh, quan t'enfrontes a, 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 a coses que intentes professionalitzar, és molt simètric amb la interpretació. És a dir, tu té creus que fas una cosa bé, creus que la pots fer bé i confies en tu mateix, però inevitablement no tens el bagatge com per dir que pots sortir airós de qualsevol situació. I eh, ara, quan, quan em trobo fent altres coses amb les quals recupero aquests nervis, eh, recordo molt clarament les sensacions de, doncs de les primeres escenes complicades al cor de la ciutat, doncs, les que tenen una càrrega emocional considerable, i jo en aquella època encara no... No, pf, no diguéssim que no, no gestionava eh, amb tanta facilitat com... O, o, no Suposo que per, per inexperiència, jo, òbviament, no? Però no, no em sentia tan còmode gestionant emocions com ara, llavors... Uf, bastant punyeteres. Que destí, Jo crec que vergonya, jo crec que la vergonya és bastant l'emoció que pot per davant de totes les altres. Uh... No, però al mateix, al mateix temps, i hòstia, ja està fet que ho digui, però al mateix, al mateix temps hi havia una certa espontaneïtat que, que penso que no està malament. Hòstia, no, no ho feia malament el nen. Sí, no, crec, que, crec que hi ha alguna cosa d'això de, del, del, sense, sense coneixement, sense escola, sense res, posar tallavant i fer una mica el, el que et surti, doncs que no està molt malament per fer-ho així. Està bastant enfeinada que vaig pensar doncs no no pensis voldries... tant. Però què fas? T'ho pago. Dos tallats. Amb, amb l'inici del cor de la ciutat jo estava, estava començant la carrera universitària, vaig estudiar Humanitats a la Pompeu, no la, no la vaig acabar perquè realment era el moment que era la, la, les oportunitats de feina eren molt interessants i era incombinable però, però jo recordo moltes hores d'estudi a la Biblioteca de la Pompeu. Així que, i una, però una biblioteca, diguéssim, una càrrega històrica d'aquesta... Eh, um, a mi em resulta molt agradable la sensació. Hi ha molta gent que potser s'angoixa precisament per l'atenció subjacent al silenci, però a mi, a mi em em resulta molt, molt agradable. D'alguna manera, um, amb tot el procés d'estudi de personatges i de feina... Clar, la, gent es pensa que... que el, o té una percepció que el, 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 rodar, per, el rodar Uh, només es produeix, al fer una pel·lícula només es produeix al set, no? Hi ha tota una etapa prèvia, fins a l'interior dels assajos, que és l'etapa de coneixement del guió, d'estudi de personatge, de... Jo la, la faig, la faig i, i l'allargo la tant tan com puc. Llavors hi ha tot un procés en el qual senzillament he traslladat les tècniques d'estudi universitari o escolar a, uh, uh, al terreny interpretatiu. Això vol dir que fa un guió, que fa el un llapis, una goma, les, les portamines del 05 i, i, i subratllar, no? estudi, anar a biblioteques, agafar llibres, comprar-te llibres quan són difícils de, de trobar i tot una, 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 un, una feina de documentació que té molt a veure i que per, per altra banda m'agrada molt. és, eh, és, és una dinàmica molt més pausada, molt més creativa, la qual eh, doncs bàsicament és, a part d'anàlisi, doncs és deixar, deixar córrer la ment en un moment previ per esgotar tots els camins que puguis, després acotar, no? perquè un personatge no pot ser, l'estudi no pot ser limitat. Per tot aquest procés a mi m'agrada molt. Creo Daniel tiene su carrera, tiene su máster, tiene sus prácticas en Alemania, puede trabajar donde le dé la puta gana. No le gustan sus dientes, se pone brackets. Pero tú de qué vas? D'entrada sempre, que, sempre que al principi de la carrera tens un, un paper com aquest, eh, suposo una, un, un punt en el mapa, no? Bàsicament és que la gent associa el teu nom a una, a una pel·lícula que funciona, a un paper que agrada i d'alguna manera et localitzen ràpidament. Si a més a més tens un, un premi com, com, com el Goya, doncs, um, doncs molt millor, la localització és molt més fàcil. A mi bàsicament um, em va portar una experiència professional uh, enriquidoríssima, que probablement doncs, queda lluny no? i hi ha aprenentatges doncs, que superen coses d'aquella, però sobretot és, eh, sempre és la primera. Sempre és prim... No és la primera pel·lícula, la primera pel·lícula de fet és eh, de el Raimon Mas Llorenç, que vam rodar aquí. Però, que cronològicament, no? però sí que va ser el primer protagonista de Dolors Oscuro. Llavors sí que eh, hi ha sensacions eh, que, són, que són irrepetibles. Sí, sense, eh, de, sobretot de pors, de magnitud considerable, i i èxit brutal quan aconsegueixes eh, superar-les i, i aconseguir resoldre escenes d'una manera bastant similar al que tu volies. Uf, és espectacular. Sempre, sempre ocorre el mateix, em fa la sensació. Llevo tres putos meses aquí encerrado. No sé si mi novia está viva o muerta. Soy un mierda. Sí, una de les coses que m'ha portat a l'Oscur és un dels, un dels meus millors amics, que és el, el Daniel. Um, I sí que en les últimes pèries, a més a més, sí que hi ha hagut molta barba i molt... Tot això ve de últims dies els últims dies va ser la primera pel·lícula que em vaig deixar, i a més, a més de més, si mai m'havia deixat el cabell llarg, també perquè estava a les sèries i llavors també, doncs, ta... bueno, no me'l tallava jo, me'l tallava a la feina, no? I, i per, per, els últims dies me'l vaig deixar llarg i des de llavors, rizos i barba. Sí, sí, són los rizos i les barbes, sí, sí, portem tres anys així. Uno, dos, tres, cuatro, i el quinto que vamos a buscar. Um, doncs el cine, sobretot, és un, és una convenció interpretativa, per dir-ho així, que va molt bé amb la meva forma de ser. Um, jo sóc necessitar estímuls nous uh, bastant, bastant sovint. Um, llavors, al, al final, al cine, tens un procés uh, d'estudi previ, jo, quan més llarg, millor, que s'assemblen molt els assajos de, de teatre, uh, i quan vas a rodar, cada dia és diferent. I a mi m'és igual si rodes tres mesos, que si sí, cada dia és diferent, amb la qual cosa cada dia és un repte diferent, que coneixes per anar d'anar. No? A diferència amb el teatre, el teatre després, eh, jo aguanto molt bé un mes i mig, a partir del mes i mig, cada dia el mateix jo reconec que em costa. És veritat que ja tens un marge per investigar i hi ha personatges que són divertidíssims de fer durant tot aquest temps, no? perquè hi ha molts matisos que no, que no els aprofundeixes, que no, no, no arribes al límit amb el procés d'assajos. Però, eh, però a partir d'un mes i mig començo... To... Evidentment la funció és la que és, no, no pots variar. I en canvi amb el cine hi ha moltes sorpreses eh, t'obliga a ser molt flexible, perquè, com dic, hi ha, hi ha, molts elements que no controles que canvien, des de la llum havia de ploure i ara resulta que fa sol, o al revés. Um, hi ha un element uh, físic que es trenca, doncs una cadira i lloc d'estar assegut has d'estar dret. Hi ha un personatge que no ve perquè es posa malalt, infinitat de coses. No? En lloc de fer aquesta escena en fem una altra que no has assajat. Com t'obliga a estar amb els reflexos molt, molt, molt vius. No? quan, inter quan interpretes hi ha un procés molt similar eh, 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 al, al, que, al que passa amb la meditació, que és que d'alguna manera sí que tens un estat racional eh, que està tota l'estona sota perquè hi ha moltes qüestions tècniques que has de controlar, és a dir, no pots perdre l'emoció perquè si, si et mous d'aquí amb els objectius anamòrfics doncs penses el foc, no? llavors tens un marge molt petit de foc, però controlant totes aquestes posicions, no tapar la llum al de davant, agafes aquest element, reproduir una mica de manera similar al que has fet a la, a la presa anterior, però hi ha un moment que si has assajat molt bé, estàs viu, eh, eh, tens un company d'escena amb el qual eh, interpretes de la mateixa manera, hi ha una comunicació emocional real que no té res a veure amb, que, amb, amb, amb la vida normal. No? I no és per la fet de viure altres vides, no, no, no per mi és, és aquest procés de, de, de seu. O sigui, estàs molt viu, molt present emocionalment amb una cosa que no té, que no té vincle real i elimines la part racional gairebé del tot i a mi aquest procés em sembla espectacular, és una sensació increïble, és, és difícil, però sí que si, si em diguessis què busco interpretant, eh, uh, jo diria que busco això. Mm. I et sents afortunat? Moltíssim. I després d'haver picat moltíssima vida. Moltíssim, m'encanta que em diguis això, perquè uh, d'alguna manera sempre Uh, uf, tenim una capacitat d'adaptació brutal, no? llavors quan prens decisions menys lucratives um, en favor de, de coses més artístiques i passa un temps sense treballar, doncs al principi és dur, duríssim, eh, però d'alguna manera t'acostumes i busques la manera de sobreviure i bueno, doncs convius amb la situació. Quan tens la, la situació oposada i pots treballar molt, eh, també t'acostumes, no? i d'alguna manera comences a demanar més. Eh, crec, per altra banda, que és lògic i que és saf, això. Eh, intentar demanar-te més, intentar doncs, ser autocrític i buscar eh, estímuls nous, encara que que la situació sigui privilegiada de per si, però crec que ha de ser molt conscient de, de celebrar la fortuna que té quan, quan té l'oportunitat de treballar tant, tenint en compte les altres xifres de, de, de que hi ha en, el meu gremi. No? Així que, sens dubte, estic molt agraït. Estic molt agraït. <laughs> no dejaba de llorar. Es que hasta parecía que era yo el que lo había mandado toda la mierda. Yo, de verdad, que...